T'has posat la cosa, vale, sí. És que jo soc del No, contrari. mira, això no, jo estic fora molt. Ja veuràs tu com fort. Ui! Ara no veig molt chiquinyona. Abata! Què passa? Hola. Aquí, a la playa. També jo n'he passat com us A mi m'ha passat molt. Està tancant el temps ja per fer la revisió d'equip. Sisplau, si queda algun equip al pàrquing, que entri cap al túnel de vestidors de l'estadi. Altres amb menys, però aquí l'important és una imatge. 330 corredors. Ja estava desanimat, fent ganes de plegar, però anàvem passant una amiga, una companya que estava tractament de quimioteràpia. Conec amb ella una mica la pena, però va ser una cosa que em va frapar molt. Quan arribem. Bueno, ho podreu anar veient. Hem d'esperar,
Xavi, foto comercial. Aquests són els moments bons de l'Oncotrail, eh? Aquesta foto no va de poner una mesura, has de venir a buscar aquesta nit. La Riera, 11. Riera, eso sí, hay que tocar la mano.
La de la gorra. ¡Fenómeno! Va, acompáñame, toca palmas, menos va. ¡Eres un fenómeno! Mai m'hagués imaginat que els tàctils m'agradaven tant. ¡Fenómeno! ¡Eres un fenómeno! ¡Fenómeno! ¡Somos un fenómeno! Hombre, que menos, ¿no? ¡Hágale! A veure. Ya le pongo una chucha porque yo lo hago. Muy frío por las piernas. Muy frío, yo no, yo me fui de cabeza. No. ¿Te lleváis a casa? Sí. Claro que llevas. Veu cridar ahí està ¡Fenómeno! D'aquí 15 dies. Ui, espera, aquí